Anem ara al Palau de la Música de València, on esta vesprada se celebra un concert benèfic organitzat per l'associació La Casa Grande de València. A veure, Sabina, encara poden participar, assistir, col·laborar en aquest concert? Sí que podeu. Sí, Laura, sí que podeu. Podeu comprar encara entrades a les mateixes taquilles del Palau de la Música de València o bé col·laborar amb un donatiu comprant entrades per a la fila zero si no podeu vindre al concert. A este concert veureu artistes com els que tenim així darrere, que estan ja assajant i que interpretaran sarsuela i òpera de Mozart i Bizet, entre altres. Un concert benèfic que ha organitzat l'associació La Casa Grande de València. Així és que nosaltres de seguida tornem i vos presentem a estos meravellosos artistes. Molt bé, Sabina. Gràcies. Nosaltres estarem així esperant a tornar a la connexió. Ja els hem contat que a les 8 d'esta vesprada tenen una cita solidària al Palau de la Música de València. Allí podran disfrutar de peces de sarsuela i òpera i, a més, i el més important, col·laborar amb l'associació La Casa Grande. A veure, Sabina, últims assajos. Està tot a punt, tot controlat? Està tot a punt, Laura. Només queda això, provar aquests últims assajos, provar aquestes veus, aquesta música en directe que anem a poder veure també a este concert benèfic al Palau de la Música de València. I el que vull fer és presentar-te a estos grans artistes que estaran esta vesprada així actuant. Mira, són la soprano Ilona Matarazze, el tenor Jesús Álvarez i el pianista valencià José Ramón Martín Díaz. Jesús, vull que li expliques a la gent breument què és el que van a poder veure si venen. Doncs res, podran veure un concert d'òpera i sarsuela, la primera part, amb fragments de l'Elixir d'Amore, de la Bohème, i després en el sarsuela, doncs, fragments de la Dolorosa o la Ternera del Puerto. Que vinguen tots a veure, ¿no?, este concert, a disfrutarlo. Claro, claro, venid, por favor, os vamos a regalar mucho amor y mucha alegría. Segur que sí. Això sí, el que volem regalar-vos nosaltres també des d'En Connexió és aquest xicotet assaig amb estos cantants i este pianista. Així és que, xics, esteu preparats? Sí? Anem allà? Vinga, anem a missa assaig. Molt bé, estem desitjant-ho. Que me hagan la corbata que yo no me la sé hacer. Voy a tronero y pues saber si bien te la hace cuando está fuera. No falta un arma caritativa. Vull aprofitar també, Laura, per a presentar-vos a José Emilio Ramón Llàcer. Ell és el vicepresident de la Casa Grande de València. És l'associació que ha organitzat este concert benèfic així al Palau de la Música de València. Quants anys porten ja organitzant un concert benèfic com este? 25 anys. El concert? No, creia que me diia que quan de temps estava... El concert quants anys? El concert quants anys? Que se fan 9 anys. 9 anys, Laura, que fan este concert així. 9 anys el concert que fan així al Palau de la Música de València, i sempre és un èxit perquè ve moltíssima gent que vol col·laborar amb aquesta associació. El que ens dia José Emilio és que fa 25 anys que comença a treballar aquesta associació per totes aquestes persones que estan en risc d'exclusió social. Com comença aquesta associació? Pues un germà jesuïta va arreplegar a xicons que anaven per el carrer de mala manera i arreplegaven mobles, roba, i pareix mentira, 25 anys ara l'associació s'ha fet tan important que està declarada d'utilitat pública. Aquesta associació ara, Laura, treballa també amb xiquets, amb joves, amb immigrants, tota aquesta gent i aquests col·lectius que d'alguna manera estan més desafavorits. Feu també cursos de formació a l'associació? Sí, anem a 33 col·legis i més de quasi 5.000 alumnes en el 2011. Hem tratat en sensibilitzar-los contra el racisme i saber estar en situació d'amor al pròxim. Molt bé. Bueno, José Emilio, pues moltíssimes gràcies. Enhorabona també per cada any estar celebrant este concert benèfic. Moltes gràcies per aquest treball que feu. Anem a acabar amb la imatge d'estos grans artistes que tenen una extraordinària formació i una gran trajectòria professional i que encara esteu a temps. Si voleu veure-los en directe serà a les 8 de la vesprada, avui, al Palau de la Música de València. I si no, també podeu col·laborar comprant entrades per a la fila zero. Tots aquests diners aniran a parar a l'associació La Casa Grande de València.
bona música i, com ja han escoltat, per una grandíssima causa, que és ajudar als menys desfavorits. Gràcies, Sabina.